Preciosa sang de Jesucrist, justificats gratuïtament per la seva gràcia mitjançant la redempció que hi ha en Crist Jesús, a qui Déu ha posat com a propiciació mitjançant la fe en la seva sang. Declara la seva justícia per a la remissió dels pecats passats, mitjançant la tolerància de Déu. Per declarar, dic, en aquest moment la seva justícia, perquè sigui just. El justificador del qui creu en Jesús. Romans 3, 24-26. Entre menjaven, Jesús va agafar pa, el va beneir, el va partir i el va donar als deixebles i va dir, preneu, mengeu, aquest és el meu cos. Va agafar la copa, va donar gràcies i els va donar, dient, bebeu-ne tots, perquè aquesta és la meva sang del Nou Testament, que és vessada per molts per a la remissió dels pecats. Teu 26, 26-28. I mentre menjaven, Jesús va prendre pa, va beneir. El va partir i els va donar i va dir, preneu, mengeu, això és el meu cos. Va agafar la copa i després d'haver donat gràcies, els va donar i tots en van beure. I els digué, aquesta és la meva sang del nou pacte, que és vessada per molts. Marc 14, 22-24. I va agafar pa, va donar gràcies, el va partir i els va donar, dient, aquest és el meu cos que és donat per vosaltres. Feu-ho en memòria de mi. Així també la copa després de sopar, dient, aquesta copa és el nou pacte de la meva sang, que és vessada per vosaltres. Lluc 22, 19-20. Llavors Jesús els digué, en veritat, veritat us dic, si no mengeu la carn del fill de l'home i no bebeu la seva sang, no tindreu vida en vosaltres. Menja la meva carn i beu la meva sang, té vida eterna. I el ressuscitaré l'últim dia, perquè la meva carn és realment carn, i la meva sang és realment beguda. Menja la meva carn i beu la meva sang, habita en mi i jo en ell. Joan 6, 53-56. Això us porto a consignar aquest dia que sóc pur de la sang de tots els homes. Que no m'he defugit d'anunciar-vos tot el consell de Déu. Veieu, doncs, amb vosaltres mateixos i amb tot el ramat, sobre el qual l'Esperit Sant us ha fet caps per alimentar l'Església de Déu que ell ha comprat amb la seva pròpia sang. Ets 20, 26-28. Molt més, doncs, justificats ara per la seva sang. Ells serem salvats de la ira. Romans 5, 9. La copa de benedicció que beneïm no és la comunió de la sang de Crist? Pa que partim no és la comunió del cos de Crist? Corintis 10, 16. De la mateixa manera, després d'haver sopat, va prendre la copa, dient, aquesta copa és el nou testament de la meva sang. Això feu-ho cada cop que en bebeu en memòria de mi. Que cada cop que mengeu aquest pa i bebeu aquesta copa, anunquieu la mort del Senyor fins que vingui. Tant, qui mengi aquest pa i begui aquesta copa del Senyor, indignament, serà culpable del cos i la sang del Senyor. 1 Corintis 11, 25-27. Hem-nos predestinat a l'adopció de fills per Jesucrist, segons el bon plaer de la seva voluntat, a lloança de la glòria de la seva gràcia, en què ens ha fet acceptats en l'estimat. Qui tenim la redempció per la seva sang, el perdó dels pecats, segons les riqueses de la seva gràcia. Efesis 1, 5-7. Ara, en Crist Jesús, vosaltres, que de vegades estàveu lluny, sou apropats per la sang de Crist. Efesis 2, 13. Donant gràcies al Pare, que ens ha fet aptes per ser partícips de l'herència dels sants en la llum. Ens ha alliberat del poder de les tenebres i ens ha traslladat al regne del seu estimat fill, en qui tenim la redempció. La seva sang, fins i tot el perdó dels pecats. Colossencs 1, 12-14. I, havent fet la pau per la sang de la seva creu,
Per ell, per reconciliar-se totes les coses amb ell mateix. Per ell, dic, siguin coses de la terra o del cel. Colossencs 1, 20. Per tant, doncs, com que els nens són partícips de carn i ossos, també ell mateix també en va participar, perquè amb la mort destruís aquell que tenia el poder de la mort, és a dir, el dimoni. Hebreus 2, 14. Us 9. Llavors, certament, la primera aliança també tenia ordenances de servei diví i un santuari mundà. Per què es va fer un tabernacle? La primera, on hi havia el canelobre, taula i el pa de la proposta, que s'anomena el santuari. Després del segon vel, el tabernacle, que s'anomena el més sant de tots. Tenia l'encenser d'or i l'arca de l'aliança recobertes d'or al voltant, on hi havia l'olla d'or que tenia el mannà, la vara d'Aaron que brotava i les taules de l'aliança. Sobre ella, els querubins de glòria que feien ombra al propiciatori, de la qual ara no podem parlar especialment. També, quan aquestes coses eren ordenades així, sacerdots entraven sempre al primer tabernacle, fent el servei de Déu. Però la segona anava sol el gran sacerdot un cop l'any, no sense sang, que oferia per ell mateix i pels errors del poble. Esperit Sant significava que el camí cap al més sant de tots encara no s'havia manifestat, mentre que el primer tabernacle encara era dempeus, la qual cosa era una figura per al temps present. La qual s'oferien regals i sacrificis, que no podien fer perfecte el que feia el servei, pel que fa a la consciència, que només es van mantenir en menjars i begudes. Diversos rentats i ordenances carnals, imposades fins al temps de la Reforma. És vingut com a gran sacerdot de les coses bones futures, per un tabernacle més gran i perfecte, no fet amb mà, és a dir, no d'aquest edifici, ni amb la sang de cabres i vedells. No amb la seva pròpia sang, va entrar una vegada al lloc sant, havent obtingut la redempció eterna per a nosaltres. Per què si la sang de bous i de cabres? Les cendres d'una vaquilla que ruixa els impurs santifiquen per a la purificació de la carn. Quan més la sang de Crist, que per l'esperit etern es va oferir sense taca a Déu. I ficarà la vostra consciència de les obres mortes per servir al Déu viu? Per això és el mediador del Nou Testament, perquè per mitjà de la mort. La redempció de les transgressions que hi havia sota el primer testament, els cridats rebin la promesa de l'herència eterna. Perquè on hi ha testament? També cal que hi hagi la mort del testador. Perquè un testament és efectiu després de la mort dels homes. En cas contrari, no té cap mena de força mentre viu el testador. Això ni el primer testament es va dedicar sense sang. Perquè quan Moisès va dir tots els preceptes a tot el poble segons la llei, va prendre la sang dels vedells i dels cabres amb aigua. Tan escarlata Isop i va espersar el llibre i tot el poble, dient, aquesta és la sang del pacte que Déu us ha manat. Va espersar amb sang el tabernacle i tots els utensilis del ministeri. I gairebé totes les coses són purificades per la llei amb sang, i sense vessament de sang no hi ha remissió. Per tant, era necessari que els models de les coses del cel fossin purificats amb aquests, però les mateixes coses celestials amb millors sacrificis que aquests. Que Crist no entra als llocs sants fets amb les mans, que són les figures dels veritables, sinó al cel mateix, per aparèixer ara davant de Déu per nosaltres, ni tanmateix que s'oferís sovint. El gran sacerdot entra cada any al lloc sant amb sang d'altres persones, perquè llavors havia d'haver patit sovint des de la fundació del món. Ara, una vegada a la fi del món, ha aparegut per eliminar el pecat amb el sacrifici de si mateix. Com és que els homes morin una vegada, però després el judici, així? Crist va ser ofert una vegada per portar els pecats de molts, i els qui l'esperen els apareixerà per segona vegada sense pecat per a la salvació. Què no és possible que la sang de bous i de cabres tregui els pecats? Hebreus 10, 4. Tenint, doncs,
Germans, la valentia d'entrar al Santíssim per la sang de Jesús, Hebreus 10, 19. Quin càstig més greu, us penseu, serà considerat digne el qui ha trepitjat el Fill de Déu i ha considerat impropia la sang de l'aliança amb la qual va ser santificat i ha fet mal a l'Esperit. Gràcia, Hebreus 10, 29. I a Jesús, el mediador de la nova aliança, i a la sang de l'aspersió, que parla coses millors que la d'Abel. Hebreus 12, 24. Perquè els cossos d'aquelles bèsties, sang de les quals és portada al santuari pel gran sacerdot per culpa del pecat, són cremades fora del campament. Això també Jesús, per santificar el poble amb la seva pròpia sang. A patir fora de la porta. Hebreus 13, 11 menys 12. Ara bé, el Déu de la pau, que va fer tornar d'entre els morts del nostre Senyor Jesús, el gran pastor de les ovelles, llançant la sang d'aliança eterna, us farà perfectes en tota bona obra per fer la seva voluntat, obrant en vosaltres allò que és agradable. Als seus ulls, per Jesucrist. A qui sigui la glòria pels segles dels segles. Amén. Hebreus 13, 20 menys 21. Elegit segons la presciència de Déu Pare, mitjançant la santificació de l'Esperit. L'obediència i l'aspersió de la sang de Jesucrist, gràcia i pau siguin multiplicades. Pere 1, 2. Que sabeu que no heu estat redimits amb coses corruptibles, com ara plata i or, de la vostra vana conversa rebuda per tradició dels vostres pares, però amb la sang preciosa de Crist. D'un anyell sense taca i sense taca. 1 Pere 1, 18 menys 19. Però si caminem en la llum, com ell està en la llum, tenim comunió els uns amb els altres i la sang de Jesucrist, el seu fill. Es neteja de tot pecat. 1 Joan 1, 7. Aquest és el que va venir amb aigua i sang, Jesucrist. No només amb aigua, sinó amb aigua i sang. És l'Esperit qui dona testimoni, perquè l'Esperit és veritat. Que n'hi ha tres que donen testimoni al cel, el Pare, la Paraula i l'Esperit Sant, i aquests tres són un. N'hi ha tres que donen testimoni a la terra, l'Esperit, l'aigua i la sang. Aquests tres coincideixen en un. Si rebem el testimoni dels homes, el testimoni de Déu és més gran, perquè aquest és el testimoni de Déu que ha donat testimoni del seu fill. 1 Joan 5, 6 menys 9. I de Jesucrist, que és el testimoni fidel, el primer fill dels morts i el príncep dels reis de la terra. Aquell que ens ha estimat i ens ha rentat els nostres pecats amb la seva pròpia sang. Ens ha fet reis i sacerdots de Déu i el seu Pare. A ell sigui la glòria i el domini pels segles dels segles. Amén. Apocalipsi 1, 5 menys 6. Vam cantar un cant nou, dient: ets digne d'agafar el llibre i d'obrir-ne els segells, perquè vas ser assassinat i ens has redimit per Déu amb la teva sang de tota tribu, llengua i poble i nació. Apocalipsi 5, 9. I jo li vaig dir: Senyor, tu saps. I em va dir: aquests són els que han sortit d'una gran tribulació i han rentat els seus vestits i els han blanquejat amb la sang de l'anyell. Apocalipsi 7, 14. I el van vèncer amb la sang de l'anyell i amb la paraula del seu testimoni, i no van estimar la seva vida fins a la mort. Apocalipsi 12, 11. I vaig veure el cel obert. Vaig veure un cavall blanc, i el qui seia sobre ell era anomenat fidel i veritable, i amb justícia jutja i fa la guerra. Els seus ulls eren com una flama de foc. Sobre el seu cap hi havia moltes corones, i tenia escrit un nom que ningú no coneixia, sinó ell mateix. I anava vestit amb una vestidura mullada en sang, i el seu nom s'anomena Paraula de Déu. Els exèrcits que eren al cel el seguien sobre cavalls blancs, vestits de lli fi, blanc i net. Apocalipsi 19, 11 menys 14. Amb fermesa la sang de Crist,
I veiem com de preciosa ara és la seva sang als ulls de Déu, la qual, vessada per a la nostra salvació, ha obtingut la gràcia del penediment per a tot el món. Epístola de Climent als Corintis 4, 5. I li van donar, a més, un senyal, que pengés de casa seva una corda escarlata, per això. Que per la sang del nostre Senyor hi hagi redempció per a tots els qui creuen i esperen en Déu. Ja veieu, estimats, com no només hi havia fe, sinó també profecia en aquesta dona. Epístola de Climent als Corintis 6, 10. Reverem el nostre Senyor Jesucrist la sang del qual va ser donada per nosaltres. Una epístola de Climent als Corintis 10, 6. A través de la caritat. El Senyor ens va unir a ell, mentre que per l'amor que va tenir cap a nosaltres, el nostre Senyor Jesucrist va donar la seva pròpia sang per nosaltres, per voluntat de Déu. Seva carn per la nostra carn, la seva ànima per les nostres ànimes. Epístola de Climent als Corintis 21, 7. Per això, el nostre Senyor es va comprometre a entregar el seu cos a la destrucció. Fi de ser santificats pel perdó dels nostres pecats, és a dir, per l'aspersió de la seva sang. Que així diu l'Escriptura. Ell va ser ferit per les nostres transgressions. Ser ferit per les nostres iniquitats i per la seva sang som guarits. Ser conduït com un anyell a la matança i com una ovella davant els seus esquiladors és muda, així no va obrir la boca. Epístola general de Bernabé 4, 1,3. Essent seguidors de Déu i animant-vos a vosaltres mateixos amb la sang de Crist, heu complert perfectament l'obra que us era connatural. Epístola d'Ignasi als Efesis 1, 3. Ignasi, que també es diu Teofo, a la Santa Església que és a Tralles, a Àsia, estimat de Déu, pare de Jesucrist, elegit i digne de Déu, tenim pau per carn i sang i passió de Jesucrist, la nostra esperança. La resurrecció que és per ell, la qual també saludo en la seva plenitud, continuant en el caràcter apostòlic, desitjant-li tota alegria i felicitat. Epístola d'Ignasi als Tralians 1, 1. Per això, vestint-vos de mansuetud, renoveu-vos en la fe, és a dir, la carn del Senyor, i en la caritat, és a dir, la sang de Jesucrist. Epístola d'Ignasi als Tralians 2, 7. Jo desitjo el pa de Déu que és la carn de Jesucrist, de la descendència de David, i la beguda que anhelo és la seva sang, que és amor incorruptible. Epístola d'Ignasi als Romans 3, 5. Ignasi, que també s'anomena Teofo, a l'Església de Déu Pare i al nostre Senyor Jesucrist, que és a Filadèlfia, Àsia, que ha obtingut misericòrdia, estant fixat en la concòrdia de Déu. Gaudint-se sempre de la passió de nostre Senyor i s'ha complert en tota misericòrdia mitjançant la seva resurrecció, la qual també saludo en la sang de Jesucrist. És la nostra eterna i immaculada alegria, sobretot si estan units amb el bisbe i els preveres que són amb ell i els diaques designats segons la ment de Jesucrist, qui ha establert segons la seva pròpia voluntat en tota fermesa pel seu Esperit Sant, perquè només hi ha una carn de nostre Senyor Jesucrist i una copa en la unitat de la seva sang, un altar. Epístola d'Ignasi als Filadèlfios 1, 1,11. Que he observat que esteu establerts en una fe inamovible, com si haguéssiu clavat a la creu de nostre Senyor Jesucrist, tant en la carn com en l'esperit. Som confirmats en l'amor per la sang de Crist. Està plenament convençuts de les coses que es relacionen amb el nostre Senyor. Epístola d'Ignasi als Esmirneus 1, 3. Que ningú s'enganyi a si mateix. Les coses que hi ha al cel com els àngels gloriosos i els prínceps, visibles o invisibles, si no creuen en la sang de Crist, els serà condemnat. Epístola d'Ignasi als Esmirneus 2, 12. Saluto el vostre molt digne bisbe, i el vostre venerable presbiteri, i els vostres diaques, companys meus, i tots vosaltres en general, i cadascú en particular,
en el nom de Jesucrist. La seva carn i sang, en la seva passió i resurrecció tant carnal com espiritual, i en la unitat de Déu amb tu. Pístola d'Ignasi als Esmirneus 3, 22. A qui se sotmeten totes les coses, les del cel com les de la terra, a qui adorarà tota criatura viva, qui vindrà a ser el jutge dels vius i dels morts, la sang del qual Déu demanarà als qui creuen en ell. Pístola de Policarp als Filipencs 1, 7. Però els que no compleixen els seus manaments fugen de la seva vida i s'enfronten a ella. Els que no segueixen els seus manaments es lliuraran a la mort. Cadascú serà culpable de la seva pròpia sang. El tercer llibre d'Armes 10, 13. Tant, es van plantejar els uns amb els altres si havien d'anar-se'n a ensenyar aquestes coses a Pilat. Mentre encara hi pensaven, va veure que el cel tornava a obrir-se i un home baixava i entrava al sepulcre. El centurió i els que anaven amb ell van veure aquestes coses, es van anar de nit de pressa cap a Pilat. Baixant del sepulcre que vetllaven, i van explicar tot el que havien vist, molt angoixats i dient, veritablement era el fill de Déu. Pilat respongué i digué, soc pur de la sang del fill de Déu. Però sou vosaltres qui ho vau decidir. Llavors tots es van acostar i el van suplicar i li van suplicar que ordenés al centurió i als soldats que no diguessin res de les coses que havien vist. Què és millor, diuen, que siguem culpables del pecat més gran davant Déu i no caure en mans del poble dels jueus i ser apedregat. Això Pilat va manar al centurió i als soldats que no diguessin res. L'Evangeli perdut segons Pere 1, 11. Llavors va arribar la paraula de Déu a Adam i li va dir, «O Adam, has vessat la teva sang? Així vessaré la meva pròpia sang quan sigui carn de la teva descendència. I com vas morir, o Adam, així també moriré jo. Com vas construir un altar? Bé, et faré un altar a terra. I com vas oferir la teva sang sobre ell, així també oferiré la meva sang sobre un altar de la terra. I així com vas demanar perdó a través d'aquesta sang, així també faré que la meva sang perdona els pecats i esborraré les transgressions que hi hagi. Primer llibre d'Adam i Eva 24, 4-5. I, de nou, pel que fa a l'aigua de la vida que cerques, avui no se't concedirà, però el dia que vessaré la meva sang sobre el teu cap a la terra del Gòlgota. Que la meva sang serà l'aigua de la vida per a tu, en aquell moment, i no només per a tu, sinó per a tots els de la teva descendència que creuran en mi. Que sigui per a ells el descans per sempre. Primer llibre d'Adam i Eva 42, 7-8. Déu va dir a més a Adam, així també em passarà a mi a la terra, quan seré travessat i la sang flueixi sang i aigua del meu costat i recorrerà el meu cos. És la veritable ofrena, i que s'oferirà a l'altar com a ofrena perfecta. El primer llibre d'Adam i Eva 69, 6.